Bueno, novetats, la novetat més gran és la qualitat. És a dir, ha sigut un canvi exponencial des del primer any que va fer el festival Es d'Ara. Sempre han tingut grans figures, però aquest any són les quatre grans concerts que hi ha així, són uns grans figures. Això vol dir que el criteri que s'ha sigut és un criteri sobretot de qualitat que ha primat sobre, absolutament sobre tot. Cosa que en altres festivals moltes vegades no passa. Van a coses massa populars en un moment determinat. Nosaltres el nivell de qualitat ha sigut un festival de molta qualitat i molt de jazz, diguem. Jazz en bossa nova, evidentment, inclusió i coses així. Però no anant-nos massa del que és el concepte de jazz que s'entén avui dia en el segle XXI.